escombrava l'escaleta. La rateta presumida va trobar un dinaret i va pensar: em compraré un llacet per la meva cueta. Rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? Va lladrar el gos. No, que fas massa soroll. Rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? Va cantar el gall. No, que no em deixaria dormir. I la rateta també va dir que no a l'ànec, el ruc, el porc i el ruc. Fins que va arribar un gat molt ben plantat i va dir: Rateta, tu que ets tan boniqueta, et voldries casar amb mi? oh, senyor gat, amb tu sí que em casaré. La rateta i el gat es van casar i després de les noces se van anar cap a casa. A sopar, a fer sopar. El gat va dir: Per sopar, el que més em menjaria és una rateta presumida. la rateta volia fugir, però el gat corria més i se la va escopir. I conte contat, aquest conte s'acaba.